Jo avui volia parlar-vos del meu besavi. El meu besavi, o l'avi gran, com li dèiem a casa, també va emigrar a Cuba, tot i que ell no en parlava gaire. Visites teatralitzades al cementiri, itineraris d'autor a algunes cases d'americanos, a les que hi són i a les que ja no. Tots els detalls del Museu del Mar explicats per un guia. Tallers de cocteleria i degustacions del daiquiri floridita. I, a més, el passeig de Jacint Verdaguer ple de parades amb motiu d'un mercat indià. Tot això i molt més és el que ens prepara la 5a Fira dels Americanos de Lloret de Mar de l'11 al 14 de juny. L'objectiu, rememorar una època decisiva en la història, l'economia i l'urbanisme de Lloret i, a més, recordar la figura de l'americano. En aquella època, només amb la manera de vestir es veia claríssimament la classe social a la que pertanyies. No en parlem ja de les cases on vivien, ells es construïen cases palaus pràcticament, cases molt ostentoses, normalment a primera línia de mar, es feien els grans panteons, vull dir, ells vivien de renta, vivien de les rentes que els hi portava allò de Cuba. Completen el programa conferències, presentacions de llibres, concerts, tallers de balls caribenys, animacions itinerants i jocs infantils de l'època. A més, i com a novetat, enguany se celebrarà el primer festival de l'associació Cubanéate, amb l'objectiu de mostrar la diversitat cultural de l'illa. Per altra banda, des de Lloret Televisió i amb motiu d'aquesta 5a Fira dels Americanos, estem preparant un reportatge especial sobre els indians i la seva influència a Lloret de Mar.